mesures totes les possibles, ens tenen bastant separadets, amb molta neteja, també procurem sempre portar la mascareta i separar-nos tot el possible que ens permeten dintre de l'espai que tenim. Amb la nova situació que tenim, per intentar garantir aquestes mesures de protecció, som nosaltres que anem a diferents mòduls, on tenim una aula, vale, acondicionada, i on fem les diferents activitats. Aquests mesos de parón, des d'aquí, des de l'escola, hem fet el que hem pogut, perquè les mesures eren molt restrictives, demanant material als professors i bueno, també llegint, fent autoformació. Treballem per donar segones oportunitats, treballem també per garantir coneixements i habilitats que permetin als interns i a les internes poder accedir a la vida en llibertat en millors condicions i, per tant, garantir el seu procés de reinserció.